Ei, què tal? Amants de la tecnologia, avui us explicaré una cosa molt xula, una revolució en el món dels cercadors, l'OpenAI CPM. Breaktime.5. OpenAI està canviant les coses de dalt a baix. Aquesta empresa, que ja sabeu que fa intel·ligència artificial molt potent, ha creat una tecnologia que podria canviar totalment com busquem informació. Parlem del CPM, que vol dir comprensió predictiva del model. A diferència del Google, que guarda un munt d'informació, OpenAI ha fet un cercador que no només busca, sinó que també sap el que necessites abans que ho demanis, mirant el que has buscat abans. Això fa que sigui molt més personalitzat i precís. El que més mola del sistema d'OpenAI és que parla. I no només entén el que dius, sinó també com ho dius. És com si et llegís el pensament, i això obre moltes possibilitats, però també ens fa pensar en la nostra privacitat. Com que tothom es queixa que Google ho sap tot de nosaltres, OpenAI vol ser una alternativa més respectuosa. Però clar, tanta potència té els seus perills. Si la intel·ligència artificial pot entendre el que pensem i el que necessitem, cal posar normes per protegir-nos. En resum, OpenAI amb el seu CPM i la seva veu superintel·ligent podria treure el Google del primer lloc. Però s'ha d'assegurar que aquesta revolució respecti la nostra privacitat i que puguem decidir què compartim. Si us ha agradat el vídeo, cliqueu al botó de m'agrada i subscriviu-vos per veure més. Fins aviat!